Bé, bones, mireu, us presentarem avui, soc en Vicent Guimerà del restaurant Antic Molí, el xef i propietari d'esta casa, i bé, un poquet us anem a explicar un dels plats que vam escollir del llibre, perquè poguéssim fer una proposta diferent, i era esta botifarra en ceba i tomàquet. Per a mi vam escollir un poquet este plat perquè realment me recorda a casa, a la família. Soc una persona que ha viscut moltes matances de porc i el record sempre el tinc d'aquestes botifarres fregidetes, en estos allets, en esta tomateta, en esta cebeta. I tot això ho hem volgut aplicar-ho com si fos un aperitiu. I bé, per un costat vos proposo, en aquest cas hi ha alls, hi ha ceba, en aquest cas substituiríem el pimento dolç per la mateixa tomateta de la peix seca. Han fet una espumeta d'un sofregit de ceba i tomata, i tenim un poquet d'ametlla i la botifarra i han fet tipus bolabans, d'acord? Bé, començarem primer fent esta botifarreta, esta botifarra, el que farem és treure-li la seva pell, i en un caso podem tindre botifarres en pinyons, botifarres en ceba. En aquest cas he agafat una botifarra d'arròs jo, li fiquem oli, ara anirem sofregint els alls. Mentrestant el que farem és tallar la botifarra a dauets per ficar-la també dintre. Després, mireu, mentre se va fent els allets i ficarem ara la botifarra, ara em diríeu, com és que no fiquem la ceba primer? No, perquè us ho he explicat. La ceba realment el que hem fet és potxar la banda. L'hem potxat, l'hem ficat en un forn Josper i l'afegirem al final per emmelosir el que seria esta botifarra que hem saltejat en estos alls. Ja tenim el sofregit fet, d'acord? I el que farem serà afegir-li aquesta ceba potxadeta i acabada al Josper. He ficat al final la ceba, perquè no vull que cogui més, perquè ja té la cocció adequada. I ara el que donarem és, per començar a emplatar, l'últim toc d'escalfor. Doncs mireu, ficarem 3 bolabans. Fixeu-vos-hi, si haguéssim sofregit la ceba i li haguéssim afegit la botifarra i ho haguéssim potxat, no mos quedaria esta brillantor, no mos quedaria... Si us ho fixeu, el brillo que té ara la botifarra, a vegades la tècnica no està realment en com ho acabem, És a dir, el que han fet esta ceba li ha portat esta brillantor, li ha portat esta sedositat a la botifarra, li ha portat esta cremositat. Mireu, veieu ara ja tenim els bolabans plens i el que farem és el següent. Per aquest costat tenim les pells de la tomaca que les hem secat al forn i hem aconseguit esta pols, d'acord? I per l'altre costat podíem ficar pinyons, en aquest cas he decidit ficar ametlles pel tema de donar aquest toc cruixent i a fruit sec més també del territori. Tenim el sifó ple i calent, ja portem aquesta espuma. I el que farem ara és ficar-li un poquet d'aquesta pell de tomata damunt. I finalment, per acabar i donar-li un poquet més ja de volumen i de visualització al plat, li acabaríem ficant aquestes ametlles laminades, clavades, ens donarà aquest toc crocant, ens aportarà aquest toc també de mantecós del fruit sec, i això podríem acabar-ho en un brotet de romer, de farigola. Penseu que ara no estem en temporada, no estem en primavera i no tenim aquests brots tan vius, però podríem acabar, o ara per exemple un poquet de cibolet per damunt, el que vulgueu. Evidentment, per acabar aquesta botifarra, romer o farigola seria el perfecte.